Què faries si et regalaren un quadern màgic, on tot allò que dibuixes es fa realitat? Lina, una xiqueta de 8 anys, enamorada del món de la fantasia i molt intel·ligent, està un poc trista, perquè últimament rep a classe algunes burles dels companys, i tot per culpa d'eixa panxa grossa que té. Un dia, un personatge ple de misteri li regalarà un quadern màgic. Com hem dit, tot allò que dibuixes farà realitat. Lina al principi començarà fent mons misteriosos, plens de màgia, però després pensa que és millor utilitzar-lo en aquelles persones que es porten malament amb ella. Companys, professors, fins i tot la seva família rebrà el seu càstig particular. No sabem què passarà, com acabarà Lina, què farà amb el quadern màgic. El que sí que aprendrem és a estimar-nos a nosaltres mateixos, a superar les nostres pròpies carències i a saber que a classe les burles són normals.